El 22 de febrer de 1931, Francesc Macià tornava de l'exili en tren des de París. Després de passar els últims anys de la dictadura viatjant pel continent americà, on havia visitat l'Uruguai, l'Argentina, Xile, Cuba i els Estats Units d'Amèrica, Macià decideix tornar. Era el segon intent. La primera vegada, el setembre de 1930, Macià havia estat segrestat per la policia i dut fins a la frontera. Però el febrer de 1931, les autoritats d'una dictadura en decadència decideixen deixar-lo estar. Macià ho aprofitarà per viatjar fins a Lleida, la ciutat on havia viscut durant més de 30 anys abans d'exiliar-se i que el va rebre com un heroi. Poc després aniria a les Borges, on fou tractat com un messies enmig de grans mostres de fervor popular. Finalment, fundaria Esquerra Republicana de Catalunya i guanyaria les eleccions. Si voleu conèixer més episodis de la seva vida, acosteu-vos a l'Espai Macià de les Borges Blanques i descobriu la figura del president Macià.